Bona tarda, estem a l'Edu, al Pont d'Esplugues. Edu, què tal? Hola, què tal? Com estàs? Podries explicar com a... A veure, quan porteu treballant tot això? Des de quant de temps fa? Home, portem treballant des de fa alguns mesos i més intensament, doncs, a juny, juliol s'està treballant intensament. Quantes persones creus que més o menys podrem tenir aquí a Esplugues avui? Home, el tram, com podeu comprovar, està bastant desbordat. Jo crec que han fet 2 fileres segures molt atapeïdes, amb les quals podria haver sortit 3 fileres segur, potser 4. Si ens haguéssim estirat una mica, molt contents. Molt contents? El que passa és molt difícil moure la gent. Sí, tanta gent, no? Què queda a aquestes hores? Què ens queda per fer? A aquestes hores ens queda a les 6 cantar els Salvadors tots plegats, com a mínim fins a aquesta hora és la que ens han demanat que estiguéssim a lloc. Cantarem els Salvadors tots plegats i a partir d'aquí ja és lliure, crec, el fet de poder-se moure. De moment això, si no hi ha cap altre avís d'alguna cosa o foto aèria, que no sé com ha anat, perquè aquí el que hem fet és les fotos per la gigafoto i és el que fins a les 6 ens han dit que féssim. Doncs moltes gràcies, Edu, que vagi molt bé, bona feina. Gràcies a vosaltres. Merci.